I un any més, el Bar Espanya ens convida a celebrar les festes de Pamplona a Palma. Avui de matí, el Chupinazo ha inaugurat aquest Sant Fermí tan peculiar. Però a la fita no han faltat ni la roba blanca ni els mocadors vermells. Mallorquins i pamploneses s'han acostat fins al carrer de Can Escursac per assistir a una festa que ja és tradició a Palma. Una banda musical animava els assistents mentre que per calmar la gana i la set ja s'encarregaven al Bar Espanya. A la festa no hi falten els toros de metall, però això no afecta les ganes i la il·lusió dels assistents que des de fa 10 anys celebren un mini Sant Fermí sense aglomeracions. Cada año se van añadiendo cosas, se hace una especie de chupinazo, suelen venir animaciones. Realmente este año no sé qué me voy a encontrar, lo que sé que se hace muchísimo ambiente. La bulla i la gent que estima Sant Fermín i que ens agrada la festa de Pamplona. Encara que no hi anem, però que ens agrada viure-ho. Los que somos de Pamplona, entre comillas, nos tira mucho la tierra y dado que aquí se organiza ese tipo de fiesta, aprovechamos para juntarnos un poquito con la gente, porque aquí conozco gente que es de Pamplona, entonces siempre tenemos ese punto de encuentro.